Passen 5 minuts a 2:15 del migdia. Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu i ara és moment de rebre aquí als estudis el Víctor Panichello. Ho dic bé, Panichello? Panicello. Panicello. Víctor, molt bon dia, benvingut al Gràcies. Programa. Gràcies. El Víctor va néixer a Barcelona, però té una vinculació aquí amb la nostra ciutat, oi? Fa 25 anys que sóc aquí, sí, uh-huh. Està malament. Més la meva dona el vincle, és d'aquí. El vincle és fort. Sí, molt, molt. I els meus fills han nascut aquí, o sigui que totalment. Molt bé. Doncs el Víctor ha publicat ni més ni menys que 20 obres de narrativa juvenil. Uh-huh. És la meva especialitat, és el que m'agrada fer. Sí, sí, està clar que és l'especialitat, perquè sí. 20 obres no sorgeixen del no-res. No, són anys també. Són anys, sí. Són anys i molta dedicació. Molta dedicació i sobretot que t'agrada. Les coses que t'agrada exigeixen dedicació, però, uh-huh. però es fan a gust. I la veritat és que m'agrada molt. Per què narrativa juvenil? Doncs és una mica on crec que encara es poden fer algunes batalles. És a dir, en l'àmbit de la realitat juvenil pots tractar de tenir debats que no tens o no pots tenir en l'àmbit d'adults, també en moments de certa confusió, moltes coses, i per tant la meva intenció, jo faig sobretot novel·la realista, i la meva idea és que generi debat doncs al voltant de coses, mira, aquest llibre que us he portat, com a exemple, parla del suïcidi, coses que normalment es parlen poc, i intento que a les escoles, que van a parar molt d'aquests llibres, es generi debat i sobretot fer pensar a la gent jove que pensa més del que creiem. Uh-huh. Moltes vegades, quan parlem de literatura juvenil, dona la sensació de que és un gènere menor, no? Sí. I, no, i realment no és així. Depèn com tu prenguis. Realment, jo crec que els lectors que aconseguim fer amb literatura juvenil seran els grans lectors, serà la gent que no només llegirà novel·les, sinó que aprendrà a llegir qüestionaris de la universitat, en fi, mil coses que faran que sigui gent capaç de pensar. Considerar-la no tema menor és un debat que a mi em supera i que tinc, realment, m'importa realment poc. Jo tinc amics i amigues que llegeixen literatura juvenil. Uh-huh. Ja tenim una edat. Sí. No és preocupant ni molt menys, oi? No, gent, jo llegeixo molta literatura juvenil, també pel tema professional, però uh-huh. perquè hi ha molta literatura juvenil molt bona. De vegades amb llibres més profuns que literatura uh-huh. adult. Llavors, combinar les dues coses em sembla fantàstic i no és un tema d'edat. I, a més, hi ha grans noms. Se m'està acudint, per exemple, aquí a la nostra ciutat de Sant Feliu, tenim a la Maite Carranza, per molt exemple. Molt amiga meva, sí, sí. I, o emergents, no?, com Ruth Tormo, que sí, ja, si no m'equivoco, porta 4 llibres publicats. Sí, de tant en tant, la Maite, la Ruth i jo prenem un cafè i parlem de literatura mm-hmm. aquí a la plaça de la Vila. Molt bé. I què sorgeixen en aquestes converses? Parlar de literatura... Ara faig una mica d'espiet, No, parlar de literatura des d'un punt de vista tècnic és diferent que parlar de literatura amb gent que no s'hi dedica. Per tant, com s'estructura un personatge, què són les estructures narratives, què funciona i què no. I d'altra banda, també tota la problemàtica que té a veure amb com això arriba al mercat, tots els filtres que han de passar a la literatura juvenil, uh-huh. que a vegades provoquen que no escrigui realment com tu vols. Jo sempre els explico als nois que jo escric primer per l'editor, després pels professors i només en tercer lloc per ells, perquè la literatura juvenil té molts filtres, masses. Parlem d'aquestes coses. Uh-huh. Molt bé, interessant, interessant. Doncs, Víctor, avui, com dèiem, ens vens a presentar un projecte uh-huh. Que fas a 4 mans i que, a més, no és la primera vegada que fas no, a 4 mans. No. De fet, jo escric amb diferents formes. La manera clàssica és jo sol, a casa uh-huh. meva, en silenci. També fa anys que faig projectes de creació literària col·lectiva en grups de joves amb risc d'exclusió i també dins de la plataforma Fiction Express, que és del que parlem avui, amb la Tanit Tubau, que vaig conèixer uh-huh. damunt d'aquests projectes anteriors. De tant en tant fem novel·les a mitges, que és molt divertit i molt interessant. Uh-huh. Com es fa això d'una novel·la a mitges? Perquè sembla interessant... Però alhora ha de ser complicat. Estem sí. acostumats, no?, a escoltar composicions musicals, no?, a sí. 4 mans, però això dels llibres... Jo crec que tenim clar que l'important és el producte final. És a dir, al final el que es tracta és que el lector rebi un producte homogeni, que sigui coherent i que no tinguis la necessitat de posar com la teva petjada a tot arreu. Però clar, en aquest cas estem parlant d'una literatura que, a veure, que no és, per exemple, un assaig, no? On cadascú pot posar de la seva part i intentar unificar-ho. Clar, aquí estem parlant al final d'un relat, un relat que ha de tenir una coherència. Requereix de molta conversa, en aquest cas, amb la doctora, amb la Tanit, que ens portem molt bé, i això és imprescindible. Això és totalment vital. Que entenguem que el que ens interessa és que són els lectors, aquesta és la primera cosa i la més important, i que hem d'intentar que tot sigui coherent. Per tant, requereix de molta feina prèvia, que en aquesta plataforma no és tan fàcil,
fàcil perquè escrivim molt ràpid, però com ja no és la primera vegada que ho fem, ja ens ho coneixem. També perquè hem optat per una tècnica que crec que en aquest cas funciona bé, que és fer com dues veus. Les nostres novel·les a Ficció Express hi ha la veu d'un dels personatges que acostuma a portar a la nit i jo porto l'altra, amb la qual també enfoquem la novel·la des de dos punts de vista diferents i la barreja funciona bé. Com dèiem, no és la primera vegada, no. És la quarta? La quarta, sí. La quarta. I com sorgeix aquest projecte? A banda de la bona experiència, no?, de les anteriors? Sí, sorgeix perquè sempre anem plantejant possibilitats. És a dir, un escriptor que no tingui al cap 50 històries alhora i que les vagi posant en marxa, difícilment funcionarà. Llavors, de tant en tant, doncs, la Tanit i jo parlem, també amb la gent de Fiction, amb qui tenim molt bona relació, i fem una proposta de per què no tractem aquest tema, expliquem com ho farem, i si funciona, que normalment sempre ens diuen que sí, doncs intentem fer una certa, un capítol inicial per veure com va, també els hi presentem, o sigui que funciona amb relativa facilitat. Molt bé. Llavors, la Tanit i tu, en una d'aquestes converses, se us acut fer un llibre que no es farà a quatre mans, sinó que es farà, no sé, hauria de multiplicar. Perquè, a milers de mans, sí. Perquè sí, sí, són milers, no? Sí. 100.000 estudiants catalans que ajudaran a crear aquest producte final. Sí, sí que ajudaran perquè nosaltres els prenem en compte. És a dir, la plataforma funciona de manera que nosaltres presentem un primer capítol i oferim a cada als estudiants que estan dins la plataforma, que són de moltes escoles de tot Catalunya, tres opcions de continuació. I a més, tres opcions reals i diferents. No? Allò que intentis que totes surtin igual. És una mica com el Tria la teva aventura. Totalment, sí, sí. Cada capítol oferim aquesta opció, ells ho voten, i nosaltres el dimarts, si no recordo mal, sí, dimarts rebem les votacions, i tenim pràcticament 24, 48 hores màxim per fer el capítol següent en funció de l'opció que ens han donat. A més, hi ha un foro on els nois i noies expliquen les seves sensacions sobre el llibre, on fins i tot proposen coses que a vegades incorporem. Per tant, són 5 setmanes d'una activitat molt, molt intensa. Suposo que de vegades us sorprèn, no?, el resultat de les votacions. Potser hi ha un capítol que doneu per fet que anirà per una banda i de cop i volta diu, no m'esperava pas. Sí que ens ha passat. Ens passa que moltes vegades escollen aquella opció. Si oferim una opció recargolada, acabaran escollint aquesta. Això està comprovat, eh? Sí, està comprovat. I de vegades escollen una opció que no t'esperaves. Nosaltres, clar, fem un treball previ de tenir clar si escollen cada opció per on ho tirarem, i sempre creus que agafaran una, i jo diria que encertem només un 50% de les vegades. I escriure d'aquesta manera tan metòdica tampoc acostuma a ser habitual, no? No és habitual, és molt interactiva, és molt àgil, és una manera d'escriure una mica diferent que fa que renuncis a algunes coses perquè no tens temps de fer 14 correccions i que et concentris molt en que estàs treballant amb lectors gairebé en directe. Però alhora ajuda que sigui un producte molt fresc, molt divertit. A nosaltres ens ho passem molt bé fent, ens dona molta feina, però ens divertim molt. Em recordo una mica la rutina que poden tenir, per exemple, els culebrots de televisió. Sí, no, no els diaris, potser, però aquells que són setmanals. No? Sí, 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 van una mica així, que a vegades has d'agafar i no pensar gaire. És a dir, tenir clar, nosaltres ja tenim una estructura prèvia molt pensada, però t'has d'adaptar. No tots els escriptors es poden adaptar ni els agrada adaptar-se a això. En el nostre cas, la veritat és que sí, ho fem i ens agrada molt. I a més, heu format un bon tàndem. Hem format un bon tàndem. Molt bé, explica'ns una mica... En què consisteix Connectats? Connectat parteix d'una hipòtesi que té a veure amb la Tanit. La Tanit jo la vaig conèixer fa molts anys a l'Hospital de Sant Joan de Déu, on ell pateix una malaltia crònica important. Ens vam conèixer allà fent un d'aquests processos que deia de creació col·lectiva. Arrel d'aquest procés, ella va decidir que li agradava molt això d'escriure i es va convertir en escriptora. Per tant, ens anem parlant. Una de les coses que sempre parlem és aquesta idea de... Els nois saben realment què vol dir tenir 12, 13, 14 anys i patir una malaltia important i que una part de la teva vida estigui vinculada a l'hospital, a no saber què passarà demà. Aquest és un tema que en general no es tracta, fem allò, ignorància de les coses que no ens agraden, i volíem explicar què se sent estar en un hospital, com t'ha desconnectat dels teus amics i de tothom et sents quan estàs en un hospital amb una malaltia important. Vam plantejar dos casos diferents, un noi que està a Mèxic i una noia que està aquí a Barcelona, i com aquesta relació personal, en aquest cas a través de xarxes i de més, els permet d'alguna manera tornar-se a connectar. Aquesta és la hipòtesi de partida. Una mica polseres vermelles, no? Seria? El més lluny possible de polseres vermelles. Per què el més lluny?
Polseres Vermelles, jo no ho criticaré, és una sèrie que funciona molt bé, però no té res a veure amb la realitat d'un hospital. No es fan curses de cadires de rodes als hospitals, ni els pacients decideixen els tractaments, ni passa res d'això. De fet, quan vaig fer aquest llibre amb els nois de Sant Joan de Déu, l'única condició que em van posar quan vam començar és que no s'assembli a Polseres Vermelles. Entenc que a la gent li agrada molt aquesta dramatització, però no té res a veure amb la realitat. De fet, Polseres Vermelles no deixa de ser una ficció, no? Totalment. Basada en històries, en vivències personals, però una ficció. Una ficció, molt ficció. I en el, com les sèries d'advocats i de metges, sí, no? Una mica? Sí, exactament igual. Hi ha gent que estudia advocacia, jo sóc advocat, i hi ha gent que estudia advocacia perquè veu sèries americanes, per exemple, i es pensa que això funciona així. I no té res a veure amb la realitat. Després et fas escriptor. Sí. No, i és important saber... És molt més divertit. Molt més divertit. És important saber explicar què és la realitat i la ficció. Llavors, de vegades hi ha gent que critica molt que, per exemple, Polseres Vermelles va rebre molta crítica, però és que ells ho van presentar com puta de ficció, i si l'acceptes així, cap problema. Sí, sí, està clar. Arrel d'aquest llibre, no sé si rebeu inputs, no?, de persones, per exemple, en aquest cas de joves, d'adolescents, que estiguin passant per situacions similars. Curiosament, una noia va contactar de seguida amb nosaltres, que patia la mateixa malaltia, que no em facis dir quina, perquè és una malaltia estranya. Una malaltia d'aquestes minoritàries. Minoritàries. No? I va contactar amb la Tanit, entusiasmada, diguéssim, perquè algú parlés del seu problema. I no només això, sinó que ens ha ajudat a poder explicar alguns dels tractaments, poder donar-li més realisme a el que realment és aquesta malaltia. Ens passa sovint, que no només en aquest cas, sinó quan plantegem una qüestió social en el foro, i a vegades arriben missatges de gent que està passant aquesta situació i que troba genial que algú en parli, perquè hi ha coses de les que no ens agrada parlar, i menys amb els joves. Tu deies ara, menys amb els joves, no? Sí. És una etapa difícil, una etapa de molts canvis, no només hormonals, sinó també emocionals. Costa, no?, de tractar aquest tipus de temàtiques que, com deies, no? Ens costa als adults. Intentem, per això, perquè intentem passar-hi de puntetes fins que ho hem d'encarar, no? Però temes com això, com el suïcidi, com la mort, com la malaltia, que no són pròpies, segurament, no haurien de ser pròpies d'aquesta edat, però que malauradament, doncs... No tenen edat. El suïcidi és la primera causa de mort a Catalunya entre adolescents, i no se'n parla. O se'n parla des d'un punt de vista, com en molts altres temes, de protecció total dels joves, que no sàpiguen, que no... Alhora que els deixem veure a la televisió o a les xarxes... I aquella por, no?, del mimetisme, no?, de replicar... Perquè si fos així, el fet de no parlar-ne no faria que cada any creixessin les estadístiques. Els joves necessiten que els hi parlis clar, sense proteccionisme i tampoc sense pensar que no entenen el que... Si, evidentment, amb els seus codis i sabent que estàs parlant amb nois de 14 anys. I sense paternalisme. I sense paternalisme en absolut. Tampoc sense recrear-t'hi amb coses que no cal. Si ho fas així, sobretot si ets honest, no només els agrada, sinó que estan encantats de per fi algú que parli d'això. Perquè l'altra alternativa que tenen és anar a les xarxes i veure que està explicant allà gent que no saps qui són ni en quin sentit ho fan. En el tema del suïcidi me n'he trobat molt, molt sovint. De fet, he pogut publicar Ficció Express després de temps de parlar-ne, però jo fa temps que intento publicar una novel·la sobre suïcidi i no trobo editorial que vulgui arriscar-se a fer-ho, perquè saben que els professors els hi posaran problemes, perquè els professors saben que els pares els hi posaran problemes, i en canvi els nois no en posen cap de problema. Però en canvi... Hem vist sèries de televisió, i ara que hi ha plataformes, no, que ens permeten, doncs, tenir moltes opcions de visualitzacions, hem vist sèries de ficció on el suïcidi és present i, a més, en aquest col·lectiu de joves. I no ha generat cap problema. No, és a dir, TV3, per exemple, ha fet algunes sèries d'aquest tipus parlant de temes, recordo Merlí, que no és una sèrie que a mi m'agradi, però que parla de temes que els nois els coneixen i no ha generat cap problema. Dic, la por està en els adults, sobretot. Si no encarem nosaltres, no volem que encarin Si no ho encarem nosaltres, ho encara algú altre. El problema no és que si no ho fem nosaltres no se sàpiga, sinó que busquen informació en altres llocs, busquen informació sobre els trastorns de conducta alimentària, sobre el suïcidi, sobre mil coses. I aquests llocs no saps qui els porta ni en quin sentit ho fan. Víctor, quan trigueu en acabar, en enllestir un llibre d'aquest a quatre mans i interactiu?
5 setmanes. Tenim 5 setmanes, 5 capítols, caram, és... 5 setmanes intenses i que després acaben convertits, t'he portat un exemple d'un llibre, acaben convertits en llibre en paper, estan dins la plataforma, però el procés són 5 setmanes. Nosaltres comencem a treballar-ho més en Fiction Express amb l'editora, la Susana, que ens està molt a sobre. Treballem amb un any o mig any d'anticipació, però quan ens hi posem són 5 setmanes. A més, requereix un esforç triple, podríem dir, tot i que s'escriu a quatre mans, que l'esforç hauria de ser, no, a la meitat. Sí. És un esforç triple perquè heu de pensar diferents possibilitats de seguiment de la història. És més difícil treballar a quatre mans que treballar un sol. Un sol pot controlar una mica el què. A quatre mans, sobretot, intentem que tothom estigui content amb el que està fent. Per tant, que ningú, cap escriptor, imposi sobre l'altre. És més difícil. També és veritat que és més divertit. Per exemple, amb la Tanit, que tenim molta confiança, ella té sempre idees constants i de més, i per tant és fàcil treballar amb ella. Molt bé. Víctor, abans dèiem, has publicat més de 20 obres de narrativa juvenil. No és fàcil publicar. Anava a dir avui dia, mai ho ha estat, però... No, però avui dia és més difícil. És a dir, jo vaig agafar una època, vaig començar l'any 98, ja era gran, i no sé per què em va donar per aquí, però m'hi vaig posar. Era quan començava a baixar, sobretot, els índexs de lectura. És difícil publicar, perquè, a més, els editors entenc que els costi arriscar-se amb escriptors nous. El mercat està saturat, es publica moltíssim i no sempre amb la qualitat que cal. Es tradueix de tot arreu i si vas a una llibreria és que no saps ni què escollir. Hi ha pocs criteris a l'hora de saber com es publica. Per tant, és una professió de risc en aquest sentit. És difícil publicar i quan comences especialment. Quan ja has publicat, d'alguna manera ja garanteixes una certa qualitat, garanteixes unes certes ventes, perquè al final parlem d'un producte comercial, és menys arriscat, però no és fàcil. I després hi ha el tema de la difusió. Jo ara estic pensant, per exemple, en justament, no?, en aquest gènere, en literatura juvenil, que, clar, el teu públic potencial, podríem dir, es troba als instituts. Sí. I encara, a dia d'avui, jo tinc una filla adolescent, els llibres que recomanen, no?, lectures obligatòries, no és que estigui en contra dels clàssics, ni molt menys, que quedi clar. La Celestina. Perquè hi ha llibres clàssics que valen la pena... Però no per aquesta edat. Però amb els quals no se senten identificats. No, els queden molt lluny, amb un llenguatge que no els és proper i amb unes temàtiques que en alguns casos sí poden ser temàtiques universals, però no estan portades a la seva realitat. I en canvi tenim molts bons productes de literatura juvenil que no arriben a aquest públic, no? A veure, les escoles, jo intento defensar-les, i els professors especialment, perquè és que els hi cau tot a sobre. Han d'educar els fills, han de procurar que llegeixin, han de procurar que sàpiguen parlar, han de procurar que no juguin amb els mòbils, han de fer coses que segurament no els hi tocaria amb ells. De vegades estan tan saturats que fer una lecció de literatura els hi porta excessiva feina i acaben dient, doncs va, seguim amb la Celestina. També és veritat que hi ha professors que ho treballen molt i que treballen llibres molt bons i altres que no tant, com a totes les professions, però en general no està resolt fins a quin punt s'hauria d'actualitzar i s'hauria de generar nova literatura, uns nous circuits. Jo crec que el problema és que això, que educació hi ha tantes coses a les escoles que no donen per tot, però sí que la Celestina a mi m'agrada molt ara. Si me l'haguessin fet llegir als 17 anys, que vaig llegir, em sembla, Tirant lo Blanc i alguna altra cosa, que està molt bé, em vaig avorrir extraordinàriament. En alguns casos poden generar rebuig a la lectura, i amb això s'ha d'anar en compte. És que és el que t'anava a comentar precisament ara, no? Que parlem molt de fomentar la lectura, no? Com un hàbit, i clar, ho fem potser amb unes eines que no són les que... És que fem moltes coses amb eines que no són les que toquen. Llavors, en el cas de les escoles, ja et dic, és un canal on ha anat a parar tot, i potser s'hauria d'aclarir clarament quin és el paper de les escoles, també en l'àmbit lector, perquè és molt fàcil dir que les escoles no estan fent, però resulta que a casa després ningú llegeix, o es prioritza el mòbil davant de la lectura, els pares no se n'ocupen de buscar un espai per lectura, et diuen que un llibre de 15 euros és caríssim, quan un mòbil de 500 sembla que no ho és. Bé, que no, diguéssim, el problema és com està tot arreu, no només a escoles. Víctor, doncs, com a autor, no? com a escriptor, si ara tinguessis aquí davant, no?, una audiència de joves, com els començaries, no?, de que realment això de llegir tampoc és tan pal? No només no és pal, sinó que llegir el que t'ajuda és a pensar.
llegir el que t'ajuda, el que et dona és una competència que al llarg de la teva vida et servirà moltíssim. Llegir la Celestina, encara que no ho sembli, t'ajudarà a entendre com funciona l'estructura del llenguatge i això t'ho trobaràs encara que estiguis fent la carrera de matemàtiques. Però sobretot, com diuen, és una frase antiga, però que jo crec que està plenament vigent, llegir et farà lliure. Bàsicament, si ets capaç de llegir, tindràs fonts on anar a buscar aquelles idees que et volten pel cap, com les pot resoldre. I hi ha temes universals que existeixen des del segle XII fins ara i com a mínim et donarà caràcter, et donarà llibertat. Bàsicament, entenguis això. Veure TikTok, que és divertit, jo no ho critico, difícilment t'aportarà res. Llegir t'aportarà moltes coses. A més a més, llegir té una dificultat amb els joves que ara estan acostumats a aquest consum... Sí. Ràpid, no? Instantani. I no només els joves. Sí, no, evidentment. Ara em vull centrar en els joves, però sí, és evident sí, que... Igual, i si parlem d'hàbits lectors, també podem anar als adults. Vull dir, això està claríssim. No, però els joves és especialment greu, això. Però amb els joves, clar, ens passa això, no? I els mateixos professors ho expliquen, no? Sí. L'altre dia un professor d'institut m'explicava, no? Diu, ara les classes ja no poden durar una hora. Han de durar 50 minuts perquè és el temps màxim i apurant molt que pot arribar a mantenir l'atenció un adolescent que sigui aplicat. Ja no parlem dels que estan totalment allà a classe per estar. És un tema difícil. Jo l'únic que puc dir és que jo apel·lo molt a la responsabilitat individual. És a dir, allò que faci tothom no ha de ser necessàriament el bo. Llavors, si tu ets una persona que creus que tens un futur per davant, que vols decidir sobre la teva vida, que vols prendre les rendes del que et passa, intenta individualitzar-te, intenta dedicar atenció a les coses que valen i per fer-te preguntes com el meu fill li deia, t'has tirat una hora i quart veient TikToks, què n'has tret? Fes-te aquestes preguntes. Mm-hmm. I sobretot, si no et fas tu aquestes preguntes, ningú te les farà. I arribarà un moment que passarà això, que no seràs capaç de parar atenció a gairebé res i això et complicarà la vida enormement. Ni que sigui per un tema pràctic, intentar concentrar-te, ja no dic en llegir, amb allò que estàs fent t'ajudarà d'ara i per sempre. És un tema teu, no és un tema dels altres. Intenta mm-hmm. pensar en tu mateix. Molt bé. Doncs, Víctor, parlàvem d'aquest darrer projecte, Connectats, uh-huh. aquesta novel·la cocreada entre més de 100.000 estudiants de secundària de tot Catalunya. Ara mateix, per quin capítol aneu? Ara, avui fa mitja hora, no una hora, a les 12 s'ha publicat el capítol 3. O sigui, uh-huh. ens queda el 4 i el 5. Estem ja en el tom cap al final. I... segurament es publicarà en format paper. Sí, sempre acaba publicant-se en format paper, però vaja, la part divertida és aquesta, no? El moment uh-huh. que s'està creant i després que circula dins la plataforma i a mi m'arriben mails de gent que llegeix aquestes novel·les uh-huh. i treu coses interessants. O sigui que, molt bé. Doncs, Víctor Panicello, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui al programa. Un plaer. Al contrari, a vosaltres. Un plaer la conversa i esperem que hi hagi molts més llibres d'aquests. Segur. Que facin que els nostres joves s'interessin doncs, per la lectura i al final pel coneixement i per la seva autonomia no? personal, la que deies, això. No? La llibertat. Sí, és exactament això. Funciona. Els joves llegeixen, si els hi dones bons productes, uh-huh. Els utilitzen i nosaltres tenim molta participació. Per tant, també es tracta de que fem un esforç nosaltres per oferir coses que els agraden. I no s'hi val allò de a mi no m'agrada llegir. No s'hi val. Sempre hi ha un llibre, no? No s'hi val. Sempre sí, hi ha un llibre que... Dir a mi no m'agrada llegir és com dir a mi no m'agrada viure. Uh-huh. Doncs, a viure. Això mateix. Gràcies. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.